Des de Vilafranca en Comú sempre hem estat sensibles a l'afectació que l'emergència climàtica està produint sobre el planeta i sobre els sers vius, sobre la ciutadania. Des de fa molts anys venim reclamant i venim proposant polítiques públiques per avançar en aquests dos àmbits en concret, en acció climàtica i en benestar per a la ciutadania. És per això que al ple del mes de març portem dues mocions al ple que fan referència a aquests dos temes. La primera moció proposa l'aprofitament i la recollida de les aigües pluvials. Aquesta proposta consisteix en la instal·lació d'uns dipòsits a prop d'una de les cobertes del pavelló Firal per recollir l'aigua de la pluja. Aquesta aigua caldria ser analitzada per veure si és potable, si els resultats són els esperats. En una segona fase caldria instal·lar més dipòsits i en una tercera fase aquesta aigua seria bombejada als dipòsits de Sant Pau per ser distribuïda a la xarxa. I amb la segona moció proposem l'establiment d'una xarxa de refugis climàtics que deixi de banda d'una vegada per totes la improvisació amb la qual aquest tema s'ha vingut abordant els darrers estius. A l'estiu de l'any 2023, els refugis climàtics proposats estaven oberts només el 20% del temps total. I, a més, alguns d'aquests refugis no tenien punt d'aigua. Amb la moció nosaltres proposem un pla que contempli l'establiment d'uns criteris d'idoneïtat pels quals un equipament o un espai públic pugui servir de refugi climàtic. A partir d'aquí caldria identificar els espais i els equipaments que tenim a la vila i dotar-los i adequar-los. Tenim molts espais públics i molts equipaments a la vila. Un exemple és el lloc on estem al claustre de Sant Francesc, un refugi climàtic amb més de 600 anys de recorregut. Creiem que val la pena aprofitar la sabidoria que ens ve donada des de molts segles enrere a l'hora d'establir segons quines polítiques públiques.